tan cagarro, tio. Estàs gravant o què estàs fent? Fem un comentari obseso. Això anirà al YouTube, no? I tant. Totes les que ballen són xines, en canvi no hi ha cap xino jugant a l'equip. Una genètica inferior. No hi ha cap xino, és veritat. Sona per la dreta, està petable. Tio, aquests són les xerrilles dels altres.